L'octubre de 1944, en aquesta sala de plens, l'Ajuntament de Vilafranca d'aleshores nomenava fill adoptiu Eugeni d'Ors. Quallava l'arrelament que durant els últims 10 anys de la seva vida vinculà Vilafranca i Eugeni d'Ors. De Vilafranca en destacava 5 elements: l'entrada de Sant Fèlix, la tomba Matilde i els 3 grans personatges recollits en aquesta sala de vilafranquins i il·lustres: Sant Ramon de Penyafort, Xavier Llorens i Barba i Manuel Milà i Fontanals. El petit dels germans Milà i Fontanals, Manuel, que la ciència de la cultura d'Eugeni d'Ors fou aquell que convertia en erudició la romàntica èpica. En la ciència de la cultura d'Eugeni d'Ors, Sant Raimon de Penyafort fou capaç de convertir en cànon clàssic el desordre de la caritat romàntica. En la ciència de la cultura d'Eugeni d'Ors, Llorens i Barba fou capaç de convertir en sentit comú la vida interior romàntica. Ininterrompudament, des de la Festa Major de 1944 fins al darrer any de la seva vida, 10 anys després, cada migdia de Sant Fèlix, Eugeni d'Ors admirava i s'emocionava amb els castells. En una glossa publicada a la Riba, el 1944, ens deixava el següent testimoni. Ahora, en tierras del Penedés, por donde fluyó una de mis estirpes, he vuelto a ver a los chiquets de Valls, y de ver en sus manos, en el castillo blanco y bermejo, bajo la rutilación tremenda del sol, agarrarse en el escalo a cuellos, caderas y rodillas, o deslizarse reptilmente en la elástica urgencia de bajar el pecho, que por instantes la angustia oprima, se me ha ensanchado al fin, se me ha ensanchado por la raza y por mí también. Barroques paraules d'Eugeni d'Ors, d'elogi als racials, castells, els xiquets de Valls, de cada dijous, de cada Sant Fèlix, a Vilafranca. L'última festa major d'Eugeni d'Ors fou el 1954 i l'últim Parlament al Museu de Vilafranca, cap on ens adrecem. Som a la popular taverna de Cal Nonoi, del Museu de Vilafranca. L'última intervenció pública on va prendre la paraula per darrera vegada Eugeni d'Ors s'escaigué al museu arran de la inauguració el dia 1 de setembre de 1954 d'uns diorames cedits per les bodegues de Sitges, Robert i Capes Vallès. Pel testimoni que ens en dona Penedès, aquestes foren les darreres paraules públiques d'Eugeni d'Ors. El Penedès, solar de antiguos saberes y añejos vinos, es una comarca de corte clásico que yo he elegido para mi postrera morada. A la primavera de 1955, el nucli actiu del museu assumeix la reivindicació de la figura d'Eugeni d'Ors mitjançant un parell de conferències. A la primera, al vespre de Sant Jordi, Pere Regull, avi, fundador de l'Arxiu Bibliogràfic, demostra que l'arbre genealògic d'Eugeni d'Ors coincideixen el seu avi matern, Josep Rovira Alcover, com a germanastre de Matilde. El 1 de maig, Ton Sabater Mill reivindica la figura intel·lectual d'Eugeni d'Ors. Tot plegat era per justificar
que el 20 de juliol de 1955 l'Ajuntament havia comprat al seu propietari la tomba Matilde. Era una despesa que devia ser criticada i que necessitava una mena de contraprogramació que fou assumida aquí al museu. Eugeni d'Ors no tornaria mai més a Vilafranca, viu i conscient, perquè al cap de 3 setmanes, 2 dies després de la seva mort a Vilanova, a l'ermita del Far de Sant Cristòfor, un 28 de setembre de 1954, agafaria camí del cementiri, com el que nosaltres ara estem assumint per retrobar-nos amb ell. Campanades amor fan un crit en la terra. Els 3 fills que han perdut, les 3 campanes negres. Com si fóssim aquell 28 de setembre de 1954, però sense carrossa, rococó, sense les autoritats, sense els deixebles, tornem a entrar al cementiri emblemàtic de Vilafranca, tan esbombat, tan lloat per Eugeni d'Ors, a la glossa de l'any 45, la lloança era pels xipresos. Els xipresos que ell considerava com els millors d'Europa i també amb una exageració mítica acabava aquella glossa de l'any 45 a la riba dient «No me llevaré a la tierra los secretos que dan sombra unos cipreses, más bellos aún que los del Generalife de Granada y quizá tan altos como los de Santa María en Urgano en la Longobarda, Verona». Quedava fixada la mitologia dels xipresos i de la tomba Matilde en el món d'Eugeni d'Ors, fixat en aquest hermós recull del Nebel Glossario, que tinc la sort d'haver heredat del principal deixeble d'Eugeni d'Ors de Vilafranca, el Ton Sabater i Mill. Esperant ressuscitar en cos i ànima, en aquesta tomba espera Eugeni d'Ors, que també per un deliri de grandesa n'escollí la terra de Vilafranca, perquè ben a la vora sabia qui tenia tomba, el millor filòsof de la Catalunya renaixent, el vilafranquí, Xavier Llorens i Barba, de qui ell es volia sentir continuador i fins i tot superador.